I de més 400 persones entre veïnats, comerciants i restauradors es manifesten pel carrer de Palma contra el botellot. És la primera convocatòria per criticar el consum d'alcohol al carrer i prometen que no serà la darrera. La cita és a les 7 cada dilluns a partir d'avui mateix davant l'Auditorium. S'han vist lemes com contra el botellot, per l'educació o per la convivència a Palma no al botellot, que encapçalen a hores d'ara la marxa cap a Cort. Està sent una concentració tranquil·la a la qual també hi han participat els joves. Entre les associacions que l'organitzen s'acusa no només el consistori, l'educació i les famílies, també tenen culpa que es produeixi aquest fenomen. Per tant, creiem que és un problema de salut pública, on nosaltres estem aquí per defensar els drets dels menors, els drets de les famílies i també que se prohibeixi el botellón perquè creiem que és perjudicial per la salut dels joves. Creiem que el botellón és dolent en totes les conseqüències y que el botellón ha de estar prohibido. Y nosotros... Esto no puede continuar más. Hay que buscar una solución urgentísima. El botellot mou molta gent i organitzacions. El Consell de la Joventut de les Illes Balears defensa que l'educació en salut i ciutadania són eines més exitoses que les prohibicions i accions punitives. És a través de l'educació en salut i a través del civisme i la ciutadania i la convivència quan, evidentment, se solucionaran les conseqüències negatives que se deriven d'aquest fenomen. En canvi, els principals perjudicats, veïnats i empresaris de la zona, demanen que es prohibeixi. Asseguren que el botellot els passa factura. Bueno, esta situación ya es insostenible. La cantidad de anulaciones que se producen, con lo que afecta esto a nuestra imagen turística. Cancelaciones de reserva y devoluciones del dinero pagado porque no han podido descansar. Els qui el practiquen, generalment la gent jove, pensen que no fan mal a ningú sempre que no estiguin a prop d'habitatges. Tot i així, reconeixen que moltes actituds són incíviques. Vale, les rompemos a veces los de estos, dejamos botellas por ahí, pero igualmente vienen a limpiar al día siguiente. Los que van a los bares no se dan cuenta y los vecinos se quejarían más de la discoteca del ruido que hace la gente de la puerta de la discoteca que en el botellón de Marítimo, que en verdad no hay ninguna casa alrededor. Está el mar, los barcos, como no se quejan los de los barcos. Cort prendrà una decisió el dia 30 d'aquest mes sobre les edats en què es pot beure i quins llocs públics es clausuraran per evitar botellots.